Bé, bon dia a tots i a totes i benvinguts a la signatura dels convenis entre l'IMAS i els ajuntaments. Podeu començar a signar, si voleu, els convenis. Sí, poden començar a signar. I ara, després de la signatura, us diran les paraules el senyor Juan Manuel Rosa, director general de Planificació del Govern de les Illes Balears. Bon dia, presidenta, conseller, bon dia a tots, regidors, baldes. Simplement comunicar la satisfacció d'aquest acte, d'aquest punt de trobada i manifestar que en una situació tan greu com la que hem viscut aquests 2 darrers anys no hem trobat més que facilitats en el Consell Insular i en els ajuntaments per fer front a les necessitats socials de la nostra ciutadania. Per tant, crec que aquest fet de firmar el conveni és una mostra, però en el dia a dia també hem trobat aquesta facilitat i res més, donar les gràcies i empenta per tothom i que no quedi ningú darrere en aquesta sortida de la situació en la que estem. Gràcies. A continuació, us parlarà la senyora Catalina Clavé Crespí, presidenta del Consell de Mallorca. Bé, bon dia a tots i totes i benvinguts en el Consell. Això és que vostre, no només per avui, sinó per sempre, per el que heu de mestre, ja ho sabeu. Agrair-vos, el primer de tot, també mostrar la satisfacció per part del Consell de CIMAS, per part de CIMAS, de poder participar en aquests convenis, conjuntament amb el govern, aquesta col·laboració institucional que molt bé deia el director general, de que totes les administracions posen recursos per traspassar en els ajuntaments. Nosaltres ho feim mobilitzant els remanents, teníem clar que enguany que hi havia remanents, una part se n'anava a incrementar polítiques socials, tot el remanent de CIMAS va a polítiques socials, però que una part anava
a reforçar els convenis amb els ajuntaments, tal com vam fer l'any passat, perquè som conscients que és allà on també teniu moltíssima de necessitat, que vos arriba a vosaltres, allà on primer arriba de moltes famílies, moltes situacions complicades, que vos va bé tenir aquests recursos per reforçar personal, per reforçar ajudes, per ajudar a tothom en general, i com molt bé des director, ningú quedi enrere, que ho intentem. Per tant, satisfacció per part nostra i agrair-vos tota la feina que feis en tots els àmbits, però especialment avui en temes socials. Som conscients que els serveis socials dels municipis ara us ha tocat un paper complicat, amb moltíssima demanda de necessitat, d'ajuda, que no en feien comptes. Evidentment, els serveis socials estan per fer aquest paper, però no en feien comptes abans de la pandèmia, i arrel de la pandèmia ha tocat accedir i tocar respondre, i crec que ho heu fet en nota, amb excel·lent o amb matrícula d'honor. Crec que els ajuntaments esteu, els serveis socials especialment, allà on heu d'estar amb aquest tema. Per tant, m'agradaria que traslladássiu aquest agraïment a tots els professionals, que a vegades ens oblidem d'ells, jo crec que no ens oblidem, però a vegades no ho deim prou públicament, perquè igual que els sanitaris, igual que tant de professionals de serveis essencials els mencionam, els treballadors socials també s'enduen una bona part d'aquesta tasca complicada, i per tant m'agradaria que els hi féssiu arribar un agraïment per part del Consell Insular, de CIMAS, de tot l'equip, i dir-vos que també compteu amb nosaltres en tot allò que necessiteu. Si aquesta ajuda que ara donem al llarg de l'any no és suficient, o hi ha alguna altra necessitat que fes falta, nosaltres hi podem ser, com a Consell, podem ser-hi, podem ajudar. A part de tot el que feim també estan al vostre costat, crec que és fonamental, perquè és la manera que podem arribar també més directa a la gent, i per tant això. Res més, agrair-vos això, traslladareu i satisfets per poder seguir. Com bé deia el director, per que ve al final del túnel, per que sortim de la situació de la pandèmia, per així tot, deixa una gran crisi econòmica i social, per tant hi haurà molta necessitat i molta ajuda que donar encara. Que s'aturi abans la pandèmia i que puguem tornar a tenir moviment econòmic i activitat, evidentment ens alleugerà a tots, però encara queda bastanta feina per fer, i per tant se tracta d'ajudar en tot allò. Aquest dia sortien també el comissionat de la pobresa infantil, que feia el mapa de Mallorca, que hi havia una sèrie de municipis en situació complicada a nivell de pobresa infantil, que això també ho detecteu molt vosaltres en la vostra feina diària. També crec que és important ajudar en aquest sentit i fomentar també la reducció d'aquesta pobresa des de tots els àmbits, i evidentment també els serveis socials són la primera entrada o la primera manera d'adaptar-ho. Per tant, gràcies, i comptau amb nosaltres per tot el que heu de menester, i també agrair la col·laboració amb el govern, que ja ha estat en tot moment, que hi és i que hi serà, per reforçar tot el que són les polítiques socials en tot el que és l'àmbit autonòmic, insular i local. Gràcies, bona feina i endavant. Ànims a tots. I d'ara sí, si ja han signat tots els convenis, si m'ho aixequem del mateix lloc on estem, farem una foto de grup. Moltes gràcies, l'acte acabat.